Ei, què passa, troneres? Aquest vídeo està dedicat especialment a la comunitat de creadors, ja que ara tinc una petita comunitat de creadors que m'està començant a seguir. I aquí tenim una petita mostra de lo que és la redifusió, ja que abans de que existeixin les xarxes socials, o millor dit, la primera xarxa social, va ser la radiodifusió. Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima, o América 3, Hotel Serra Lima, cap a Charlie 31, Yankee, América. Crida, Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima, Eco América 3, Hotel Serra Lima, cap a Charlie 31, Yankee, América. Vinga, bon dia, Miguel. Charlie 31, Yankee, América. És Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima. Repeteixo, Eco Alfa número 3, Hotel Serra Lima. El meu nom és Jordi i surto des de Vilanova i la Geltrú, a la costa mediterrània. Endavant, Charlie 31, Yankee, América. Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima. Val, Charlie 31, Yankee, América, Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima. Vinga, m'estàs arribant aquí a pics de 9.40, un radi fantàstic, ok? Un radi molt, molt, molt fort, tipus Procast. No és la primera vegada que mantenim QSO, eh? No és la primera vegada que m'han dit QSO. Et comento que jo estic sortint amb una Delta Loop per la banda de 11 metres i estic acoplat aquí a 40, ok? Té una mica de limitacions, però està prou bé com m'arribes. Fortíssim, fortíssim, fortíssim. Estic sortint amb sobre uns 100 watts, però bueno, amb el que es perd per l'acoplador, doncs, bueno, no arriba tota la potència reflexada. Okay? Et repeteixo, estic sortint amb una antena Delta Loop, tu també tens una Delta Loop, he entès, de 40 metres, però en aquest cas jo estic sortint amb una Delta Loop per la banda de 11 metres. Endavant, Charlie 31, Yankee, América. Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima. Está surtiendo bien, está vivando bien, y a una mica de QSB.
puedo perfectamente escoltar. Sí, yo tengo una Delta Luz a la banda de 40 metros, efectivamente. Que la puc ajustar, la puc ajustar en 10, 15, 20, a la banda de 17 metres també, a 80 no, a 80 l'ajusto, però no rindeixi res. Me falta més cable, me falta més longitud, eh? Però si ajustant l'ajustat, la banda de 20, de 10, 15, y alguna vez algunos, ¿eh? Bueno, pues yo así que tengo que ver a mi que yo vi con el kit que, bueno, a su vida era vos, y es vos, lo que pasa es que tiene que llevar un eso, ya no dona la potencia que tiene que donar el kit. Prácticamente el kit en 40 watts, 40, 45, se arriba. És un equip de molt antic, valvulero, i aleshores, pues mira, en quan ho fico en marxa, no m'ho fumo, però en quan ho fico aquí en marxa una mica, a veure, que bueno, jo sé que no m'ho rendé, però si no te rendé. Yo me doy la idea de que cuando fico a funcionamiento, la potencia ya no es la que sé que dura. Dura menos de la mitad. O sea, que mire, eso es lo que pasa es que, bueno, antes de hacer tú, que a veces ayuda mucho, ¿eh? Ayuda mucho. Bueno, ya vi, yo lo digo. Bueno, eso es lo que puedo comentar. El 4-3, Hotel Sierra Luna, Sur, Yankee, América, Andorra, acá. Vale, ben escoltat, Miquel, Charlie 31, Yankee America, Deco Alfa 3, Hotel Serra Lima, jo una mica de QSB, suposo que ara em sentiràs una mica més justet perquè les condicions estan canviant la propagació. Però comentar-te que aquest antic equip valvuler té un radi fantàstic, té un radi molt, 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 molt perfecte, o sigui, és un radi molt, molt net. Jo t'estic sortint també amb un equip antic, però no, en aquest cas és amb transistors. És un ICOM 706 MK2G, val? Amb el micròfon original i, bueno, com t'he comentat, amb l'antena. Doncs vinga, jo et deixaria en plena llibertat perquè puguis fer més QSO, que he sentit que a la una tenies que marxar. Et deixo en plena llibertat perquè continuïs els QSO, aviam si tens sort i aconsegueixes algun DX o algun altre company que et fes falta de fer QSO. Ok, Miquel, Charlie 31, Yankee America, Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima per QRT. Vale, perfectament, a mi. Jordi, de la Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima.